En quins casos no puc portar el meu fill o filla a l'escola? Sempre que presenti símptomes compatibles amb la Covid-19, com febre per sobre els 37 graus i mig, tos, dificultat per respirar, mal de coll, refredat nasal, fatiga, dolor muscular o mal de cap, mal de panxa amb vòmits o diarrea i pèrdua d'olfacte o gust. Els infants tampoc poden venir a l'escola si es troben en aïllament perquè han estat positius de Covid-19, si estan a l'espera del resultat d'una PCR, si conviuen amb una persona diagnosticada de Covid-19 o pendent de prova PCR i amb símptomes compatibles amb la Covid-19, o si es troben en període de quarantena domiciliària per haver estat identificats com a contacte estret d'alguna persona diagnosticada de Covid-19. Els nens i nenes han de portar mascareta a l'escola? Sí, l'ús de mascareta és obligatori en el cas dels alumnes d'educació primària, secundària, batxillerat, formació professional i centres de formació d'adults. En el cas dels alumnes d'educació infantil, la mascareta no és obligatòria, però sí recomanable en el cas que els grups estables estiguin en contacte amb altres grups o no es puguin mantenir les distàncies de seguretat. Quin tipus de mascareta cal portar? Es recomana que la mascareta sigui higiènica o quirúrgica. Pot ser casolana, però homologada. La mascareta és d'ús personal i mai no s'ha de compartir. Com podem contribuir els pares i mares perquè l'escola sigui un lloc segur? Si el vostre fill o filla presenta símptomes, no el porteu a l'escola i comuniqueu-ho al centre. Col·laboreu amb l'escola i feu que les entrades i sortides siguin àgils, eviteu les aglomeracions. Què cal fer si el meu fill o filla presenta símptomes fora de l'horari escolar? Heu de contactar amb el seu CAP de referència o fora de l'horari del CAP, el CUAP, el Centre d'Urgència d'Atenció Primària, per tal de valorar la situació i fer les actuacions necessàries. Quina durada tindrà la quarantena del meu fill o filla si s'ha de confinar el seu grup estable? La durada de la quarantena la determina el Servei de Vigilància Epidemiològica Territorial a través dels propis gestors Covid i és comunicada a les famílies mitjançant la direcció del centre educatiu. A més, un resultat negatiu de test PCR als contactes no eximeix de la necessitat de mantenir la quarantena durant el període establert. En quins casos s'han de confinar els germans del meu fill o filla? Els germans d'un cas a l'espera de PCR però que no presenta simptomatologia, aquells que han estat en contacte amb un positiu confirmat, per exemple, poden venir a l'escola. Per contra, els germans d'un cas sospitós, aquell que presenta simptomatologia, s'ha realitzat PCR i s'està a l'espera dels resultats, han de quedar-se a casa fins a conèixer el resultat. Si aquest és negatiu, poden reincorporar-se al centre educatiu. En cas de confirmació mitjançant PCR positiva, els germans són contactes estrets i han de fer quarantena durant el període determinat. Els germans d'alumnes que estiguin fent quarantenes poden assistir a classe amb normalitat, sempre que es trobin bé i no estiguin a l'espera d'un test PCR.